Benvinguts al llarg viatge. Benvinguts al llarg viatge. Plou i ell desplega l'equipatge i entre antics vestits de clown treu un barret vell. No, que avui no s'omple de diners, que avui s'omple d'aigua. Hi ha un circ predilecte, tarambanes il·lustres, somiadors, hi ha colors i colors. Hi ha un circ que se'n va i es queda com un príncep curiós. Jo pensava que era la vida més bella. Hi ha un circ que s'estella de l'autèntica por, la cautela i l'error. Hi ha un circ que es mor, s'estella, se'n va i es queda. A veure, noies, com us sentiu? Després de pujar a Sant Jeroni, com estàs gravant? Pues cansades. Cansades? Orgulloses? Les vistes, com les veieu? Precioses, penso jo. Maquíssimes, no? Allò. Com ho veus, Joana? Sí. Perdó. Ai, m'estic morint! Bueno, pues molt bé. I les vistes, què tal? Les vistes impressionants. Però si vius aquí baix, Ho sentiu? si vius aquí baix tens sombra Que tota vingueu l'any. aquí perquè mireu això. Realment sí, eh? Vull dir... Espectacular, m'és no? igual. Com si aquell dia fos el darrer. Hi ha un circ al carrer, som viatge i som germans. Hi ha un circ que dibuixa somiadors caminant per la corda fluixa. Hi ha un centre que respira flaire de vida. Anima el riure a favor, cada rialla del món que avança, que avança. No tinguis por, que avui una plaça s'omple de festa entre les llums, la mateixa que m'ha vist créixer. Guapo. Ivon. Guapo! Cançons hem escrit l'equipatge, un nou paisatge, un circ que dibuixa, xarango caminant per la corda fluixa. Senyores i senyors, petits i grans, benvinguts al llarg viatge. I used to think maybe you love me. Now baby you should.